Bé, ja sabeu que des de la CUP Crida Constituent, la recuperació de tots aquests serveis que són essencials per la vida i per la sobirania de les classes populars és un eix clau del nostre programa polític. I és per això que en una situació on cal recuperar la sobirania del territori i la construcció d'un futur estat independent, això no serà en cap cas possible mentre els béns bàsics i necessaris per la vida segueixin en mans d'empreses transnacionals i multinacionals que facin negoci amb els nostres aqüífers en aquest cas. Per tant, hem decidit cedir el nostre espai de comunicació a petició d'Aigües Vida i hem convidat a tots els grups parlamentaris a assistir en aquesta compareixença. Avui som aquí a Catalunya en Comú i la CUP, conjuntament amb la CONFAP i Aigües Vida, per tornar a posar de manifest que la privatització dels serveis públics comporta unes conseqüències molt negatives per tota la ciutadania. En aquest cas, ja disposem de la sentència del Tribunal Suprem que va ser dictada el passat 20 de febrer, en la que es ratifica la declaració de nul·litat de l'adjudicació del contracte del servei d'abastament en alta d'Aigües Ter Llobregat a favor de l'empresa Acciona. I, per altra banda, ja va haver-hi un informe de l'Oficina Antifrau en el que es va denunciar un frau en la facturació per part d'aquesta empresa que ens hagués pogut portar a la rescissió contractual i que per manca de voluntat política aquesta no es va produir. Avui hem de celebrar que hi ha una majoria a favor de la recuperació del servei d'abastament d'aigua en alta i que, a més, va ser aprovada amb la llei de mesures a petició de la CUP Crida Constituent, que acompanya els pressupostos, una esmena en la que això quedava materialitzat com un acord clar que ara, a partir d'ara que ja tenim la sentència, s'ha de materialitzar. De totes maneres, com comentava el Pau, no és suficient en parlar del servei d'abastament d'aigua només en alta, sinó que també en baixa. I per això animem a tots els grups a apostar també en els municipis per la remunicipalització d'aquest servei i animem, per tant, a Barcelona a que des de ja comenci amb el procés d'internalització de l'aigua, donat que els drets s'exerceixen i no es consulten. Per altra banda, nosaltres també apostem per la gestió directa de tots els béns i totes les instal·lacions i, per tant, també de la titularitat pública, o sigui, de la gestió pública de la planta de Sant Joan d'Espí, com ja comentava Aigües Vida. I per això avui hem fet aquesta compareixença i ens comprometem a participar tant de la comissió parlamentària que s'ha de crear per treballar en aquesta línia com fer totes aquelles accions que siguin necessàries amb la finalitat de que es materialitzi aquesta internalització i que aquesta es faci per part del govern de la Generalitat i de l'executiu. De totes maneres, també volem diferenciar el que seria el procés de liquidació i les conseqüències que té la part dispositiva d'aquesta sentència, que s'hauran d'assumir s'opti per un model de gestió o altre, i el que és el posicionament polític respecte al model de gestió. I nosaltres volem tornar a reiterar que ens posicionem clarament per la gestió directa de tot el cicle integral de l'aigua.